Hola, sóc la Montserrat i us porto un nou booktuber. Del llibre que us parlaré avui és aquest llibre d'aquí, que es diu Feliçment sóc una dona i va sortir l'any 1969 de la mà de Maria Aurèlia Capmany. Aquest era un moment molt important de lluita social i obrera i l'autora això ho tenia molt interioritzat. Per això ens explica fets històrics molt importants del segle XX sempre des d'un punt de vista feminista. El feminisme, segons Maria Aurèlia Capmany, no es pot deslligar de la lluita de classes. Maria Aurèlia Capmany, l'autora del llibre, té una trajectòria literària molt rica i productiva gairebé en els tres gèneres literaris. També col·labora amb diferents mitjans de comunicació i ha guanyat diversos premis, com el Joan de Martorell el 1948 amb la seva primera obra, el Premi Sant Jordi el 1968 i el 1982 va rebre la Creu de Sant Jordi. La protagonista de l'obra, Carola Milà, ens comença el llibre narrant-lo en primera persona des del 31 de desembre de 1899, al moment del seu naixement. Aquesta data clau li dona pretext a l'autora per poder explicar molts fets capdals de tot el segle. També, a través de diferents personatges, sobretot dones, que es va trobant a la seva vida l'autora, la protagonista, li ajuden a poder explicar diferents visions del feminisme. Carola Mirà neix de classe baixa i obrera, però quan és adolescent és acollida per la Francesca Bertolzzi, que és un personatge clarament inspirat en la Francesca Bonnemaison, que representa el feminisme conservador, del qual Maria Aurèlia Capmany no era molt afí, ja que, com he dit abans, Maria Aurèlia Capmany creu que el feminisme està molt vinculat a la lluita de classes. En contraposició tenim a l'Anita. L'Anita és la criada de la senyora Reinal i representa la saviesa en aquest llibre i ensenyarà a la Carola Mirà una lliçó molt important, i és que no podem el nostre origen forma part de la nostra identitat i no el podem desvincular. També, quan la Carola coneix l'Eugènia, ens planteja un altre debat del feminisme, i és la necessitat de llibertat econòmica de la dona per tal de no tenir que dependre d'un home. Més tard, veiem com Carola Milà representa la vida burgesa de les dones. Veiem com el seu paper en cuidar de la llar, la vida de mare, la vida conventual... Però les dones són molt importants en aquesta novel·la, però també ho són alguns personatges masculins, com per exemple l'avi Milà. L'avi Milà representa els valors d'una classe social que té el poder i, bueno, que no té, que té el poder, no, que vol el poder i que està disposat inclús a traicionar la seva família per tal d'aconseguir-ho. També ho podem veure amb les diferents parelles que té la Carola Milà, des del Feliu Tobias, un anarquista, fins a l'Esteve Plans, que és al contrari que el Feliu Tobias, i en representa la classe burgesa. Tal com he explicat abans, el llibre està narrat en primera persona. Això ho podem veure en el fragment que us llegiré ara, que és quan ens ho explica la mateixa protagonista del llibre. Ho veiem al pròleg. Diu: he decidit, doncs, començar en primera persona. Després ja veurem. D'altra banda, en Turri va tranquil·litzar-me l'altre dia dient que tota la novel·la picaresca està escrita en primera persona. Els novel·listes ho fan per fer-te creure que es tracta d'autèntiques confidències i que t'estan dient un mínim de 3.000 exemplars allò que no dirien a ningú. Però per què he d'abandonar jo aquesta primera persona autèntica? Diré més aviat, com la meva estimada Rigo Volche, estimo tal la veritat que quan haig de fer elogis de mi mateixa sacrificaré la modèstia. Com que Carola Milà comença la novel·la amb 68 anys des de Mallorca i amb la vida resolta, això treu dramatisme a la novel·la, perquè sabem que, a pesar de totes les tragèdies que li puguin passar, sempre acabarà bé i tindrà un final feliç. El to que fa servir durant tota la novel·la és un to col·loquial, però no un to col·loquial vulgar, sinó un to col·loquial d'una persona que ha llegit i que té molt bagatge literari. A més, cal destacar una cosa molt important que passa al llarg de la novel·la, i és que els canvis de nom. Carola Milà, cada cop que canvia com de vida, que fa un canvi a la seva vida, també canvia el seu nom. Feliçment sóc una dona és un llibre que va sortir quan Maria Aurèlia Capmany ja gairebé només es dedicava a la novel·la. I és un llibre que és el primer llibre on Maria Aurèlia Capmany introdueix el feminisme ja ben bé sent com el tema principal de la novel·la, ja que sí que és veritat que en llibres anteriors havia fet insinuacions feministes i detalls sobre el feminisme, però aquest és el primer llibre on el feminisme té un paper important. Com hem pogut veure, Feliçment sóc una dona és un llibre ple de referències i simbolismes, i crec que quan l'hem treballat a classe he pogut entendre millor aquests simbolismes d'aquesta novel·la, que aparentment és una història, però jo crec que és més una història per explicar-nos coses
que la història només és un pretext per acabar-nos explicant les coses. Aquest és un llibre que jo us recomanaria, ja que també aquest feminisme és el feminisme que ha marcat el feminisme de generacions posteriors i també és important. Moltes gràcies per la vostra atenció i bona lectura.